Bueno, buenas tardes a tothom. Gracias por venir, señor alcalde, señor Morós, señora Laia Vidal, señor regidors y bueno, todos plegats el que ens heu volgut acompanyar en aquest acte. Avui presentem un acte ben important i significatiu per l'arxiu i per la ciutat. Donem a conèixer el fons Xavier Morós Solà, un fons que va ingressar a l'arxiu municipal de Reus a final del 2010. Va ser ordenat, classificat, estudiat, inventariat i cap a mitjans del 2011 es va acabar aquesta tasca. L'encarregada de dur a terme aquest treball fou la Laia Vidal, sota l'acompanyament de l'arxiver municipal, el senyor Ezequiel Gord, i sota la direcció d'en Josep Fernández Trabal, que actualment és cap de l'àrea dels fons històrics de l'Arxiu Nacional de Catalunya. El resultat d'aquest estudi fou presentat com a treball de mestratge a l'Escola Superior d'Arxivística de Catalunya. El fons quedà, doncs, custodiat i conservat en 60 unitats d'instal·lació, que són les capses d'arxiu, les capses d'arxiu definitiu, i dipositat a les prestatgeries del segon pis d'aquest edifici. Però a mitjans d'octubre d'aquest mateix any, del 2016, em va venir a veure el senyor Xavier Morós, no? Després d'una llarga conversa, em va comentar que tenia la intenció de portar nova documentació al seu ja extens fons. Recordo que tots dos vam pujar al segon pis, als dipòsits on es custodia la documentació, ens vam asseure i vam començar a obrir les primeres capses. El primer document que li va cridar l'atenció era una llibreta, que la podeu veure allà exposada, mida quartilla, vella ja del temps, en què a la coberta hi havia la seva signatura i una data, 1940. A l'obrir-la van començar a aparèixer els seus primers poemes, que ell, amb la vista fixada cap a l'infinit, va començar a recitar amb alguna que altra llàgrima als ulls. Després vam continuar conversant i obrint algunes altres capses d'arxiu. A partir d'aquella primera trobada i de conèixer la voluntat d'en Xavier d'anar incrementant el seu fons amb nova documentació, li vaig proposar de fer un acte en el que el donguéssim a conèixer. Doncs la seva riquesa és tanta que em va semblar que s'havia de posar a l'abast de tothom. Perquè un dels grans objectius dels arxius, a més de custodiar, preservar la documentació, és la difusió dels seus fons, posar-los a l'abast de l'estudiós, però també de tots els reusencs i reusenques que el vulguin conèixer. El fons Xavier Morós Solà és un fons personal, és a dir, que plega el conjunt de documents de diverses tipologies i de diversos suports creats o aplegats en el curs de la seva trajectòria vital com a resultat de les seves activitats tant privades com públiques. El seu fons, la seva documentació, ens aporta una determinada mirada de veure el món i així l'hem d'entendre quan l'estudiem. La seva documentació està relacionada amb l'activitat personal. Podreu veure després que hem preparat una petita mostra documental, doncs documents més personals, memòries, també documents identificatius, de formació acadèmica, documents també que tenen a veure amb l'activitat professional i sobretot la seva obra creativa, també poesia, prosa, teatre, activitat periodística. Hem cregut adient acompanyar l'acte d'avui amb una petita mostra documental del seu fons, que podreu trobar a les vitrines de l'entrada. Fer-la, la veritat és que ens ha suposat enfrontar-nos a una gran quantitat d'informació i de documentació, de la qual n'havíem de fer una tria, amb més o menys encert l'hem fet, i hem hagut de seleccionar aquella documentació que creiem més representativa dels diversos àmbits en què ell va... És un home molt polifacètic, com tots sabeu, i a vegades, i clar, no ens hi ha capigut, bueno, és una ínfima part. L'obra poètica, bueno, la documentació de les Amèriques és molt rica, ja ho veureu, tant en tipologia documental com en contingut, molt interessant, sobretot des del punt de vista gràfic. I haguéssim pogut omplir totes les vitrines només de la documentació de la botiga. La seva activitat com a docent, la preparació de les seves classes, capses i capses de punts, de quan va ser coordinador de literatura a la Universitat de Barcelona, de la seva graduació d'aquí a Tarragona. L'obra poètica, l'obra en prosa, el teatre, se'ns ha fet l'espai petit, la veritat. La seva rica i interessant correspondència, les cartes amb l'Espriu, amb en Josep Iglesias, l'Eufemia Fort, la Mercè Rodoreda, la Maria Aurèlia Capmany, totes, evidentment, no ens hi han cabut.
La seva vessant política, la seva vida associativa, membre del Centre de Lectura, de l'Associació de Botiguers, d'associacions de teatre, etc, etc, etc. Un personatge polifacètic amb una gran producció documental que abraça diversos àmbits i que es converteix en un referent, no només pensem a nivell de la ciutat, sinó també a nivell del país. El seu fons, a través del qual podem descobrir la història social, política de casa nostra, creiem des de l'arxiu que s'ha de donar a conèixer i posar a l'abast del públic en general, obrir-lo a la consulta i que sigui objecte d'estudis més profuns que, sens dubte, enriquiran la nostra història. Les noves aportacions, fruit d'una nova donació aquest novembre del 2016, ben segur que enriquiran i complementaran la informació que ara hem integrat al fons. L'acte d'avui, com ja he dit, té l'objectiu de presentar el fons, tasca que anirà a càrrec de la persona que en feu l'estudi, la Laia Vidal. Però també és un acte d'agraïment cap a la persona d'en Xavier Amorós, en un gest que l'honra, altruïstament ha cedit el seu fons en règim de donació, sense restriccions que les estrictament legals, pel que fa a temes de dades íntimes més personals o expedients mèdics, la seva documentació, la que ha produït al llarg de tota la seva vida. És a ell, pensem, i a les persones com ell, que han volgut dipositar la seva documentació, la seva memòria, el seu testimoni vital en una institució com l'arxiu de la seva ciutat, a qui donem les gràcies públicament i ens comprometem a seguir treballant per tal de custodiar, preservar i difondre els nostres fons documentals patrimonials. Moltes gràcies, Xavier. Bona tarda a tots, jo sóc la Laia Vidal, vaig ser l'arxivera encarregada de classificar el fons documental d'en Xavier Amorós. Volia començar agraint tant a totes les persones implicades des de l'Ajuntament de Reus, l'arxiu, tant la nova direcció com l'antiga direcció i sobretot el Xavier Amorós, un agraïment molt gran perquè els arxivers sabem que a vegades és difícil tractar amb els productors del fons, però bé, en el cas del Xavier Amorós, tot el contrari. Totes les tardes que vaig anar a casa seva a fer-li preguntes i més preguntes i entrevistes, que ens expliqués tots els documents del fons, la importància que tenien per ell, la història que hi havia darrere de cada document, la seva història, sempre va estar disposat. No hi va haver mai cap problema, fins i tot abans de començar jo, ell ja s'havia esforçat a descriure una mica tots els documents perquè quan arribessin aquí a l'arxiu doncs sapiguessin una mica la història que hi havia darrere de cadascun. Va anar fent sobrets i notetes explicant, doncs aquest document és molt important perquè aquell dia jo estava allà i tens tota la història que hi ha darrere del document. Clar, això és molt d'agrair pels arxivers perquè ja tenim la feina quasi feta, podríem dir. I bé, li volia agrair doncs, tot aquest esforç i sobretot la consciència que ha tingut i el compromís amb la ciutat de donar el fons sense cap tipus de restricció, com deia l'Elisenda, i de ser conscient que aquest és un patrimoni que és important, que és de tots, que s'ha de conservar per les generacions futures i per tothom, que per això estan els arxius, per conservar el nostre patrimoni. Així que gràcies i començo a explicar-vos una mica la part més tècnica, que potser és una mica més avorrida, la passarem ràpid, i després a la segona part de l'exposició us explicaré una mica alguns documents interessants, curiosos, ja en teniu molts allà fora, quines sèries documentals poden ser més interessants de cara als investigadors, estudiants que puguin venir, usuaris que tinguin curiositat per conèixer el fons, doncs una mica com està estructurat i com hi podeu accedir. En primer lloc, parlant estrictament ja del fons, com deia l'Elisenda, és un fons personal que reflecteix la vida, obra, activitats de l'escriptor i periodista, però a més ens aporta la visió que ha tingut ell doncs, de la història, de la política, de Reus, de la literatura. No és només un fons important pels documents que conté, sinó per la informació que aquests documents ens donen de la persona i de la seva visió del món. I a més, important perquè altres temes que en principi no podrien tenir res que veure amb l'obra escrita,
doncs també els podem trobar al fons, com comentàvem, a les Amèriques, una botiga històrica de Reus dedicada al comerç tèxtil. Doncs qualsevol persona que estigui fent una mica de recerca del comerç principis de segle pot anar al fons Xavier Amorós i trobar documentació de primera mà de com es treballava en una botiga tèxtil, quin tipus de documentació generaven aquestes botigues. També podem trobar documentació interessant per temes polítics, culturals de la ciutat. Tenim personalitats molt, molt rellevants a la correspondència. Vaja, que toca molts temes i es pot treure una mica de suc de tot. El primer que vam fer en aquest projecte és, evidentment, conèixer el productor del fons, que és com anomenem els arxivers a la persona que crea el fons, el productor, i vam intentar una mica veure quines són les activitats en les que ha destacat o on ha tingut activitat, per després aquestes activitats reflectir-les a la documentació, és a dir, que la documentació estigués classificada de forma que reflectís el més estrictament possible la vida que havia portat en Xavier Amorós. Aquí podeu veure que vam separar una mica la vida personal de la familiar, del que és l'obra creativa, que és on tindríem el gruix de la documentació, les relacions externes, que serien bàsicament la correspondència, i temes de projecció pública i recull particular, que seria la seva biblioteca. És un fons d'uns 7 metres lineals. Això, quan jo el vaig estar tractant, ara m'han dit que s'ha ampliat, hi hauria una mica més de documentació. Bàsicament, entre el 1929 i el 2011 hi hauria algun document anterior, però ja no seria produït per en Xavier Amorós. El suport és majoritàriament en paper, tot i que trobem fotografies d'ell, de la botiga, no són tantes com el paper, però també en tenim. I l'accés majoritàriament és lliure i sense restriccions, exceptuant un o dos documents. Quin era l'objectiu quan ens hi vam posar? Fer les eines que permetessin als usuaris accedir al fons, consultar-lo, trobar els documents, i aquestes tres eines van ser el quadre de classificació, que diríem que és l'esquema que fem servir per classificar els documents. És com un arbre, cada branca seria una activitat de la seva vida, tant una activitat, doncs, per exemple, l'obra creativa, doncs d'aquí penjarien la poesia, la prosa, el teatre, i anirien baixant com si fos un arbre, i aquest quadre de classificació ens serviria per ordenar el fons. Després un inventari, que veurem al final de tot, i una descripció a nivell de fons i a nivell de sèrie. Es va ingressar tota la documentació, com ja hem parlat que hi havia pendent, es va identificar, es va netejar, vam deixar tots els documents nets d'elements nocius, majoritàriament clips, grapes, gomes, tot allò que fa malbé al paper i a la llarga l'acaba destruint, ho vam treure tot, vam posar capses que no malmetessin el contingut, i vam seguir dos criteris a l'hora de classificar-lo. Per una banda, els estrictament arxivístics, i per altra banda, el que anomenem el criteri de respecte a l'ordre original. És a dir, l'ordre que havia mantingut en Xavier Amorós a la seva documentació, respectar-lo al màxim possible. Com ho fèiem? Doncs si ell alguna documentació l'havia mantingut apartada de la resta per algun motiu, doncs no arribar a nosaltres amb les nostres normes arxivístiques i desfer-ho, mantenir aquesta separació que havia fet, perquè ens està dient que aquella documentació és especialment important o té un valor sentimental o per algun motiu estava separada o per algun motiu l'havia ordenat d'aquella manera. Llavors ho vam intentar respectar al màxim possible. Us ensenyo el quadre de classificació, que seria aquest, no es veu molt bé, però això ho teniu, els usuaris ho tenen a l'abast. El demaneu, podeu veure totes les sèries que hi ha, quines activitats hi ha, quina documentació hi podeu trobar. I per altra banda, la descripció de les sèries. Totes aquelles entrades que acabem de veure tenen una descripció tècnica que l'usuari també hi pot accedir i podeu veure doncs, si en una sèrie quina cronologia té, quin contingut té, quins són els documents més destacats que hi podeu trobar. Tota la documentació més tècnica la podeu trobar descrita. Per exemple, aquesta és una de les fitxes, la fitxa d'activitat personal i familiar. Doncs tenim les dates. Comença el 1923, que seria el document més antic que tenim.
Després, doncs, consta d'una sola capsa, tot el contingut d'aquella sèrie, quins són els documents més importants, més destacats, quin és l'ordre que hem seguit, quines condicions d'accés hi ha, si hi ha algun tipus de restricció per consultar algun document. Aquesta era la part més avorrida, diguéssim. Passem ara que sabem com hem classificat el fons, quines sèries hem fet, a comentar les més interessants. És impossible comentar-les totes, és impossible comentar tots els documents. Jo he fet una tria d'una mica per ensenyar una mica de tot, dels que podrien ser més interessants o més curiosos. Pel que fa a l'activitat personal i familiar, tota la documentació més sensible, diria, més íntima, relacionada amb carnets, agendes personals, blocs de notes on apuntava doncs, totes les seves coses, diaris, memòries, per exemple, el dietari privat, no? Doncs poder consultar-lo té el seu interès, la veritat. I doncs és aquesta documentació tan personal que et permet conèixer els primers anys de vida i d'iniciar amb la poesia. Per exemple, allà teniu exposat una llibreta, si us hi fixeu, un tamany així, que la va fer quan estudiava els Escolapis a Barcelona, del 1940, on hi ha els primers poemes, el primer contacte amb la poesia del senyor Xavier Amorós, el tenim amb aquella llibreta, els primers versos, vaja, tot un document. L'activitat professional, doncs aquí hem inclòs una mica la seva activitat com a docent, potser no és tan coneguda com la d'escriptor i poeta, però també molt important, i són documents dels que es pot treure molt de suc, perquè són documents de quan feia de professor de literatura i de català, i tenim documents doncs, d'una persona experta en literatura, que és escriptor, parlant de literatura, i on hi ha totes les seves reflexions, les reflexions que volia transmetre als estudiants, vull dir que són apunts de classe magistral, però que tenen un interès doncs, molt gran. Per la banda familiar, trobem el comerç tèxtil de les Amèriques. Pels que no ho sapigueu, era una botiga tèxtil situada al carrer Llobera de Reus, fundada el 1911 pel seu pare, el senyor Rodolf Amorós, i allí teniu també a les vitrines una petita mostra. Des de l'escriptura, correspondència familiar, tenim algunes cartes del pare, del senyor Rodolf Amorós, parlant de la botiga. Tenim informes comercials, tenim... aquí, a veure si es veu, aquí dalt, això era el paper que es feia servir per embolicar a la botiga. Les cartes, allí tenim unes llibretetes en què hi ha apuntat el preu de la tela, si el preu és bo, si no és bo, si s'ha de comprar, si l'operació comercial val la pena. Tenim fotografies, tenim retalls de moda, fins i tot alguna persona interessada conèixer la moda a principis de segle, doncs aquí té tot un seguit de revistes de l'època, amb els estilismes de l'època, vaja, que no estrictament al fons té documentació literària, sinó en aquest cas també comercial. L'obra creativa, entrem en el gruix del fons, és la majoria de capses, un total de 24 capses, pertanyen a aquest apartat d'obra creativa. Per què és tan important? Perquè tenim des de les obres mestres a les definitives tot el procés que han passat des de que són un esborrany, les correccions, a l'exemplar que es publica finalment. Tot el procés podem trobar d'aquestes obres. I no només les més importants, les publicades, sinó totes aquelles que no s'han publicat, perquè el propi autor les ha descartat, perquè, bueno, podeu veure-ho. Un poema que és nul, un altre que és descartat. Podeu veure totes les anotacions, les correccions, el procés creatiu, no? No només el resultat final, sinó tot allò que va abans. La prosa, el mateix que amb la poesia. Trobem manuscrits, trobem els esborranys de les principals obres, material inèdit, original o descartat.
Y las obras mestres, como hem dit, doncs totes. Aquí os he fet una petita selecció, las memòries, el camí dels morts, històries de la plaça Prim, de totes les que us puguin interessar, trobaríeu documentació per consultar. Aquí, per exemple, tenim un exemplar del camí dels morts abans d'anar a la impremta, doncs el que s'ha descartat, el que s'ha afegit. De qui us volia comentar, per exemple, aquest que veiem aquí, amb aquest lateral, una d'aquestes notes doncs, que el Xavier Amorós ens ha facilitat explicant doncs, el que sigui relacionat amb aquella obra, la seva visió en aquell moment. Vull dir que a vegades és més interessant la nota explicativa del document que el propi document, perquè és una nota explicativa feta a mà, manuscrita pel propi autor, explicant el seu punt de vista personal sobre aquell document, i el document al final el coneixem tots, no? Que si hem llegit les obres, però aquesta nota personal és única. I aquí us he posat un altre exemple, per exemple, és el Pícaro Destino, crec que he posat, vull dir que no tots són obres tan conegudes, igual algú hi troba alguna obra d'aquestes que no tenen tant de ressò. Teatre. El món del teatre, on també ha destacat guions, mecanografiats, manuscrits. Tenim el procés d'adaptació teatral de Temps estranys, que es va dir Parada i Fonda, doncs tot el procés, fins i tot hi ha correspondència amb la directora sobre com havien de fer l'obra, apunts. Obres teatrals que no són creació seva, però en les que ha col·laborat d'alguna manera, perquè fent correccions o bueno, perquè eren d'algun conegut i participava, sempre ha estat molt interessant, ha interessat en el món del teatre. Ràdio també, potser no és una faceta tan coneguda, però també ha treballat el món de la ràdio. Aquí tenim, per exemple, un guió de Ràdio Reus, Per a ti, per a totes, fantasia epistolar, del 1956-1961, on Xavier Amorós hi participava amb el nom de Carlos Arnau, amb el pseudònim. A obra creativa tenim després altres gèneres que podríem dir menors, trobem crítiques d'obra aliena, correccions, traduccions de tot tipus, pregons i parlaments, que és una sèrie que volia destacar perquè tenim són un total de 21 carpetes de pregons, homenatges, presentacions de llibres, llocs on ha estat invitat a fer una conferència, vull dir, de tots els àmbits de política, de cultura, de literatura. I, per exemple, per dir un, tenim el pregó de la Festa Major de Reus del 1963, que és dels més antics que hi ha. La carta oberta a Pradell de la Teixeta, escrit sobre moda, sobre política, sobre teatre, pregons de festes dels barris de Reus, de localitats de tot el camp de Tarragona. Homenatges a Ernest Lluch, a Marià Manent, vull dir que hi ha de tot. El situaríem entre 1960 i 2004 i són majoritàriament documentació que no s'ha publicat mai, vull dir, són inèdits i pràcticament tots són originals. L'activitat periodística, perdó, que seria l'altre gran àmbit de treball del senyor Xavier Amorós, estem parlant d'unes 10 capses entre 1960 i 2010. Són molt interessants perquè ens ensenyen el sistema de treball que tenia, que era treballar amb unes llibretes, que són aquestes. Tenia unes llibretes per Botigues de Mar, a Reus Diari, i unes llibretes que era el dietari del diari de Tarragona. Podeu veure que hem conservat la numeració original, la classificació original, i aquestes llibretes les hem classificat a l'apartat periodístic perquè el 80% podríem dir del contingut és periodístic, però també hi podem trobar correspondència, hi podem trobar notes, esborranys, vull dir que hi hauria un 20% de material que no és estrictament periodístic, però vaja, s'ha de classificar i s'ha de posar en algun lloc, i com que majoritàriament és de caire periodístic, les tenim aquí.
Les relacions externes, és a dir, la correspondència, una de les sèries potser també més interessants. Tenim la correspondència que ha enviat i la que ha rebut. Aquesta l'hem mantingut en aquest ordre, l'enviada i la rebuda, i hem respectat l'altra correspondència, que era una correspondència que es guardava a part, en unes capses a part, no amb la resta, per exemple, la correspondència amb el Salvador Espriu, o amb el Joaquim Moles, amb la Maria Lluïsa Amorós, les cartes literàries i altres autors que també... Aquí tenim un recull, no estan tots, és impossible, però... Iglesias, Rodoreda, Goytisolo... Bueno, podeu veure que la correspondència és molt, molt diversa, de tot tipus de personalitats. Allà fora heu vist alguna carta de l'Espriu, bueno, amb la lletra aquella que costa tant de llegir, si algú s'anima a intentar-ho. I arribem a l'activitat associativa i política, perquè a vegades sembla que només sigui escriptor i poeta, però també ha destacat moltíssim en el món associatiu des de fa molts anys, des dels inicis, en la seva lluita també contra el franquisme als anys 60, la seva activitat política des de senador a regidor, vull dir que ho ha tocat tot. I al fons ho reflexa, tota aquesta activitat. Podríem començar pel centre de lectura, per exemple, d'on va ser president entre el 1981 i el 1982. Quins documents podem destacar aquí? Doncs els relacionats amb el Congrés d'Ateneus de l'any 82. Després, documents curiosos, com documents relacionats amb la detenció de Pere Anguera, Lluís Font de Rubinat i Josep Marín arran d'unes accions de protesta. Això també estem parlant dels anys 60, crec. 70. No, 70. 70, perdó. Després també tenim la documentació del Teatre de Cambra de l'Agrupació Pericial entre l'any 62 i el 68, que demostra, no, aquesta lluita contra la censura que imposava el franquisme. Aquí podem trobar des de programes d'estrenes del Teatre Bertrina, projectes descartats, llistes de socis, presentacions d'obres, un projecte per un recital del cantautor Raimon a Reus, vull dir, tot tipus de documentació. Altres associacions que podríem destacar, la Unió de Botiguers, a la qual va estar vinculat professionalment, tot tipus d'iniciatives que va impulsar, la Unió de Botiguers del Sud de Catalunya, la Fundació del Banc de Botiguers, entre l'any 78 i 82. I després, doncs, el que dèiem, també l'activitat política, molt, molt intensa, ja des de molt jove, des de que tenia activitat sense afiliació a cap partit, al Senat, la candidatura per l'Entesa, la seva documentació com a senador, per allà he vist alguna iniciativa d'alguna comissió que podeu veure a les vitrines, correspondència, documentació de les eleccions, molt variada. La projecció pública ha guardat totes les invitacions i programes dels actes on ha assistit, col·laborat o presentat, de presentacions de llibres, invitacions, art, de cultura, tot el que us podeu imaginar, les ha anat conservant. També documentació relacionada amb les seves obres i activitats, és a dir, doncs una crítica al diari que parla de no sé quin poema, no? Doncs aquesta tasca pràcticament d'arxiver, d'anar-ho guardant tot, del que es va dient de l'obra i per descomptat, doncs, homenatges i premis que ha rebut, que en són molts. Per últim, de totes les sèries que hem vist abans, tenim el recull particular, que seria l'arxiu hemeroteca personal. Doncs podem veure, com diu aquí, inquietuds i interessos de l'autor des de l'any 36, que comença la recopilació d'articles, fins al 2011. Reculls de diaris, monografies, originals que ha conservat d'altres autors, doncs, per fer-nos una idea d'aquells interessos, allò que ha anat conservant al llarg dels anys. Per últim, us parlaré de l'inventari del fons, que és la tercera eina que teniu a l'abast. Us permet, doncs, localitzar els documents, conèixer el contingut del fons i facilitar aquí l'arxiu la sol·licitud de la documentació. Qualsevol persona ho pot consultar.
Aquí lo teniu, això és l'inventari. Podeu veure que totes les unitats tenen un codi. Aquí, per exemple, us he posat quatre obres teatrals. Podem veure la sèrie a la que corresponen, el títol, història sentimental, la data, 1958-2010, una breu descripció, perquè estem parlant d'un inventari, no d'un catàleg, llavors la descripció és molt breu, observacions, que potser és una columna molt interessant per això que dèiem, perquè aquí és on hem anotat si amb la documentació hem localitzat alguna nota, algun escrit que hagi deixat, doncs, per exemple, en un sobre conté un breu resum de Xavier Amorós sobre el contingut de l'obra teatral, no? Tenir localitzades aquestes anotacions que ha fet ell de la seva pròpia mà. I per últim, la unitat d'instal·lació, perquè vingueu aquí, digueu, aquest és el document que vull consultar, capsa tal, el demaneu i us el serviran. I finalment us he posat un exemple d'això que us comentava. Aquí tenim un poema que igual pot passar desapercebut, però sota tenim l'anotació que explica per què és important, per què el va escriure, perquè li van demanar que si us plau escrivís aquesta lletra amb la seva firma, i doncs el context que ens podria faltar si no tenim més informació, en Xavier Amorós ens el proporciona, i tenim tant la informació del document com la que ell ens dona del document, que la veritat és que és molt d'agrair. Com dèiem abans, és un fons important per la pròpia obra d'en Xavier Amorós, pel context social i polític de l'època, que queda molt reflectit tant en la documentació de les Amèriques com en la documentació política, la documentació associativa. Es parla d'esdeveniments importants a la ciutat a nivell polític nacional. I per a aquelles persones que estiguin interessats en fer recerca de figures destacades, que puguin trobar la correspondència, perquè no només trobem informació del senyor Amorós, sinó de moltes altres personalitats que, donada la seva rellevància, doncs, tenien correspondència amb ell personalment. Bé, espero que més o menys hàgiu vist una mica el contingut. No us ho he pogut mostrar tot, però podeu venir a l'Arxiu Municipal a consultar-lo quan vulgueu. Molt bé, molt bé, gràcies. Deixa que et faci, sí. En paper, perquè cada dia tinc una mica menys de memòria. Què hi farem, no? Prou. Molt il·lustre, senyor alcalde, és a dir, benvolgut amic Carles Pellicer Punyat. Distingida regidora de Cultura i d'altres afers molt seriosos, benvolguda amiga Montserrat Caelles. També saludo amb molt de gust el regidor senyor Joaquim Entesa, que sé que té dues regidories importants, una dels que afecta aquest arxiu i l'altra la d'Hisenda, que és importantíssim, no? Jo el saludo molt cordialment, encara que no havia tingut gaires ocasions de saludar. Llavors he de donar les gràcies a la senyora directora de l'Arxiu Municipal de Reus, a l'Elisenda Cristià, que té la meva admiració i el meu aplaudiment. En 15 dies que fa que et conec i que et tracto, em decideixo a afirmar-ho, que t'admiro i que t'aplaudeixo. Llavors he de donar moltes gràcies, i ho faig amb molt de gust, a la Laia Vidal, perquè ella ha explicat moltes coses, gairebé no em reconec de tan important que m'ha semblat el que deia, però vaja, si ho diu ella m'ho crec. Jo el que penso és que quan va venir a casa vam estar molt bé i ella ens parlàvem, teníem converses, ja fa bastant temps, jo em pensava que feia menys, però fa bastant temps que va venir, va ser molt agradable, i també la saludo i li agraeixo i ho dic a tothom bé. I ara, perdonin, però estimades, molt estimades amigues i molt estimats amics, amics des del
Lluís Miquel Pérez, el president del Centre Lectura, que és la meva iglesia oficial, i a tots els altres, esclar. Ara volia dir que aquí estic, a l'Arxiu Municipal de Reus, del qual, des de fa anys, sempre n'he tingut molt bones notícies. I no és que jo les busqués, les notícies de l'Arxiu Municipal, però m'arribaven, potser perquè era en un carrer, el carrer Llobera, tocant a la plaça Prim, que en aquells temps, i ara suposo que també, era un ressò de totes les veus, de totes les paraules, de totes les frases, de les converses de Reus. Bé, el que vull dir és que vaig tenir la sort de saber coses del doctor Vilaseca, perquè hi va haver un moment que el doctor Vilaseca es va fer càrrec de l'Ajuntament, i ara parlo naturalment del segle passat. Vaig tenir la sort que el doctor Vilaseca, parlo del segle XX, vull dir, a mitjans del segle XX vaig tenir la sort, deia, que el doctor Vilaseca va voler ser amic meu. Tothom volia ser amic del doctor Vilaseca, però faltava la seva conformitat. Jo la vaig tenir a partir de l'any 1952, quan es va fundar l'Associació d'Estudis Reusencs. El doctor Vilaseca va ser el primer cervell i el primer motor. El senyor Vilella, el de la banca, vull dir, no és, va, la banca fa temps que està, que la va comprar el Banc de Biscaia, però va, algú se'n recorda de la banca. De la banca, el senyor de la banca Vilella era el president, però era més que res el portaestandard. Però la feina la feia el Vilaseca. Aquesta associació d'estudis reusencs ha publicat 130 llibres i una mica més de 130. Són llibres valuosos, plens d'interès sobre Reus i comarques. A la junta d'aquesta associació, el Vilaseca hi volia gent una mica inconformista i addicta a la seva persona, això sí, i em va posar a la junta perquè l'ajudés en les discussions. I amb aquesta missió he estat vocal de la junta directiva de l'Associació d'Estudis Reusencs fins fa 4 dies. Vaig ser vocal crònic. No cal que expliqui la categoria del doctor Vilaseca. Gairebé tothom la sap, la categoria, gran categoria del doctor Vilaseca. Però citaré un eminent escultor, Joan Rebull, que era molt simpàtic i molt salat i molt intel·ligent en tots els camps, i que deia bastant sovint: jo agafaria el doctor Vilaseca i el faria alcalde de Reus. Això era el segle passat. Dic que no. President del Centre de Lectura, prior de Sant Pere, director del no sé què, i a concerts del cementiri, ho faria tot. Només així solucionaríem tots els problemes que ens escanyen, deia llavors. Bé, doncs, aquest doctor Vilaseca es va fer càrrec de l'Arxiu Municipal nostre, de Reus, junt amb el museu i algunes coses més importants. Algunes coses més importants que ell, per exemple, dirigia l'Institut Pere Mata. Els diversos ajuntaments reusencs havien anat recollint papers i llibres interessants, i tot això feu cap a les mans del doctor Vilaseca. El doctor Vilaseca va començar a treballar primer, primer l'ajudava la professora Lluïsa Òdena, i després la Maria Tarragó. La Maria Tarragó val molt, però avui no ha pogut venir perquè cada dimecres des de fa 10 anys tenen una partida de, com se diu allò, de bridge. Jo només sé jugar als muntets, però això no, ara això el bridge. I aquests del bridge són una gent molt seriosa i formal, i cada dimecres juguen. I si falla un, queda castigat, enormement castigat.
dins del reglament de l'associació aquesta. Per això no ha vingut, si no hauria vingut la Maria. La Maria és una persona molt intel·ligent i ajudant el doctor Vilaseca va fer una feina molt bona. Van muntar un arxiu modern, actualitzat. El van saber ordenar, endreçar, restaurar, enriquir, perquè anaven a buscar coses que potser no van preveure quan valien la pena. I la Maria, sé que va treballar molt, sé que és molt treballadora, la conec des de que teníem 6 anys, cada un, perquè vam néixer el mateix any, l'any 1923. Ella estava molt més jove que jo, però vam néixer el mateix any. Vam fer el batxiller junts, els 6 primers cursos, perquè el 7è el vaig fer als escolapis i els escolapis no la van deixar entrar. Era per un menot sols. Quan vam plegar el doctor Vilaseca i la Maria Tarragó, alguns van pensar, com ho farem ara? I és que mai ens recordem dels joves. Llavors vam saber, va arribar la bona notícia, que l'Ezequiel Gort es feia càrrec del càrrec, perdoneu la redundància, i vam pensar, quina sort. L'Ezequiel és un home estudiós, treballador, formal, encara ho és ara. No, això de jubilat dissimula la seva activitat, però la seva activitat no crec que pari. Un dia ens vam trobar amb l'Ezequiel i vam parlar. Potser vaig parlar més jo, perquè soc més xerraire jo que l'Ezequiel, però bueno, què hi farem? Em vam trobar i parlàvem de l'arxiu. I em va dir, tu en deus tenir molts de papers? Home, sí, esclar que en teníem. Paperots, papers. Però, sí, esclar, li vaig dir, sí, que en tinc de papers. Els podries portar? Vaig quedar corprès i sorprès i tot el que vulgueu. No havia pensat mai que els meus papers fossin aptes per anar a l'arxiu municipal. I tant, si els vaig portar. Bé, els va venir a buscar la Maite, que és una noia molt simpàtica, que a aquesta hora no hi deu ser, perquè deu estar tipa de treballar. Els va venir a buscar, va venir a buscar més de 50 aquelles capses que fan d'arxivadors, se'ls van portar tots, de moment. Per a mi, donar els papers a l'arxiu de Reus és una gran satisfacció, una satisfacció enorme. Molt més gran que si els hagués venut a pes d'or. Sé que hi van treballar molt amb els papers i els van endreçar de la millor manera. I aquí va ser quan vaig conèixer, sobretot, la Laura Vidal, tan jove, que em va instruir molt, la veritat. Aquest arxiu que va estimular, enriquir i ordenar el doctor Vilaseca, és un arxiu com ens convé més que sigui, molt més que un recull de documents sovint reveladors. Volem uns arxius que siguin molt més que un lloc on es guarden els documents, per molt reveladors que siguin, encara que siguin eficaçment reveladors. Però sempre només document resulta una mica fred. Aquest arxiu, potser massa respectuosos als arxius anteriors, massa selectius, només hi havia els documents que semblaven importantíssims. Els arxius actuals s'estan, per fortuna, humanitzant. Perden solemnitat, però guanyen amb la descripció dels valors humans i de les seves oscil·lacions. Sense perdre mai
el rigor, l'autenticitat del testimoni, respiren i transmeten més humanitat i potser més humanitarisme. A mi em sembla que els nostres arxius s'enfilen per aquests camins i per aquesta constatació. Felicito els ajuntaments que els fan possibles i eficaços i, conseqüentment, aprofitant l'actual circumstància, ho agraeixo al nostre alcalde, que avui ens presideix com a ciutadà preocupat també pels testimoniatges. Moltes gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies. Gràcies. Ara procedirem a formalitzar el document de donació del fons d'en Xavier Amorós. Tres còpies. Traurem els cables d'aquí. Perdona, vaja. Volem a baix, no? Sí, sí, sí. Espera que surto. Una persona? Una sola? Sí. No cal fer un mosques ni res, no? No. És un? Sí, mira. Surto o mig? Sí, Xavier, mira, aquí. Aquí? Aquí. Ah, molt bé, gràcies. Ui. Espera, veurem. Pots baixar això baix, sisplau? Sí, sí. Poso a terra. Ui. No. És igual, no preocupis. Aquest ja està. Bé, doncs, molt bona tarda. Breument, Xavier, senyora, família, regidor responsable de d'Arxius, regidor de Cultura, regidores Cerdà i Flores i Martín, president de Centre de Lectura, alcalde Pérez, ciutadans de Reus, els que avui, directora també de l'Arxiu, que ens acompanyeu en aquest acte entranyable, en el que ens omple d'orgull ser-hi. Reconegut, respectat, estimat i proper. Serien quatre paraules clares que definirien en Xavier. Enllaç a través del Centre de Lectura i en nom propi amb figures cabdals de la cultura nacional, s'ha dit abans. Espriu, Riba, Capmany, Triadú i tants altres. Impulsor de la represa teatral a la ciutat amb el Teatre de Cambra. Fundador de la Unió de Botiguers, la primera Unió de Botiguers de l'Estat. D'ell és la frase dels botiguers de Reus, ciutadans de planta baixa. Compromès políticament amb la lluita antifranquista des de la Comissió Democràtica del Camp. Membre, en els anys de la transició, de l'Assemblea de Catalunya. Senador del PSC del 86 al 93. Referent en els Països Catalans de la literatura i la cultura del camp. Creu de Sant Jordi. Doctor honoris causa per la Universitat Rovira i Virgili. Tantes i tantes coses que em deixo per no fer-ho més extens, però que he sentit ja i que figuren
en el seu currículum l'amorós de les Amèriques. Aquesta podria ser el que simbolitzaria o definiria en Xavier, l'amorós de les Amèriques. Però hi ha quelcom més important encara, que és fill il·lustre de la ciutat de Reus. Vet aquí que tenim un home excel·lent, important, i a més un home de referència. I és un goig avui disposar del material que han fet donació i que acabem de signar aquí mateix. Un agraïment a Xavier Amorós per aquests materials de gran valor històric, per aprofundir en una obra d'un escriptor de referència, com deia abans, i de la història de Reus, del Reus contemporani. Des d'avui, doncs, l'arxiu compta amb un material de màxim nivell. Màxim nivell per veure, per recordar, per estudiar, per situar-nos en moments històrics de la ciutat, com a transició, en moments, com deia abans, dels anys 50-60, i abans també. Importància, doncs, de l'arxiu, que destaca la voluntat d'acostar aquests fons públics a la ciutadania i, en definitiva, fer de l'arxiu encara un espai més ric. Gràcies, Xavier, per aquesta donació. Gràcies a tots vostès, vosaltres, per estar aquí avui en aquest acte de donació amb en Xavier, per acompanyar i per acompanyar-nos tots, perquè és en base a aquestes donacions que fem la ciutat més gran. Felicitar també el treball als tècnics, a la directora i a la Laia Vidal, per aquest excel·lent treball de recuperació. Abans parlàvem de la cura en què s'han tractat aquests arxius. Parlava dels clips, parlava dels papers, com són temes delicats en el seu tracte. Per tant, gràcies, Xavier, una vegada més, per aquesta donació. Gràcies a tots. Dir-vos que, a part d'aquest gran currículum que ens han explicat i que figura també en aquest arxiu, tenim davant nostre un home de Reus amb majúscules. Reconegut, respectat, estimat i proper. Moltíssimes gràcies. Gràcies.